I el conseller d'Agricultura, Medi Ambient i Territori, Gabriel Company, s'ha entrevistat avui amb el secretari d'Estat de Transports del Ministeri de Foment, Rafael Català. Han analitzat l'anterior conveni ferroviari del Pacte de Progrés que va finalitzar el dia 31 de desembre de 2011. Company ha confirmat que enguany es disposaran de 7 milions d'euros per a inversions ferroviàries. En relació amb el tren d'Artà, ha dit que costaria 110 milions d'euros a Cabaró. Per aquest motiu, el conseller creu que una bona solució seria convertir aquesta zona en un corredor verd. Company també ha apostat pel transport públic, però ha destacat que transportar una persona en tren costa 13 euros, mentre que transportar-la en autobús en costa 1 euro. Una de les opcions que tenim damunt la taula i que ens agrada molt és que ha vist fent-se un corredor verd i que la gent ho pugui disfrutar al manco. Perquè que va s'obra del tren ens costaria uns 110 milions d'euros més haver-hi d'afegir i a més, cada any el govern balear li costaria 5 o 6 milions d'euros de manteniment, de mantenir això, en la situació que estem,